estan a Eivissa o no, però el que sí és cert és que hi ha beneïdes. I a Eivissa, on anem? Amb Antònia Castelló. Hola, bon dia. Antònia, jo no sé si tu tens animal o no domèstic que hagis volgut beneir. Encara no entenc, però estic pensant d'adoptar-ne un. Potser adoptaré un gat, un ca. El més tradicional aquí veig que són els cans. Bé, molt bon dia de nou des de Sant Antoni de Portmany, aquí a Eivissa, on avui es viu el seu dia gran, el dia del seu patró, el dia que avui es festeja aquestes festes. Hem acabat les festes de Nadal, estem a punt de començar les festes dels Carnestoltes i aquí, per escalfar una mica l'ambient, estem esperant en el passeig de la Mà, aquí a Sant Antoni de Portmany, que comencin aquestes tradicionals beneïdes, perquè, com bé comentaves, aquí a Eivissa, a Sant Antoni de Portmany, no tenim els tradicionals foguerons o aquestes festes que sí que tenim per la resta de les Balears aquí a Mallorca. Nosaltres ens trobam aquí en el passeig de la Mà, esperant que arribi aquesta processó en su bisbe d'aquí de les Pitiüses, Vicente Juan Segura, que haurà d'oferir i fer aquest ofici de la benedicció dels animals perquè estiguin protegits durant la resta de l'any. Nosaltres aquí estem veient com hi ha molta expectació. A poc es va omplint aquí en el passeig de la Mà de Sant Antoni de Portmany i hi ha molta gent que està aquí esperant també amb la seva mascota. Amb nosaltres aquí tenim una persona. Hola, molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Com es viu aquesta jornada de benedicció d'animals aquí a Eivissa? Bé, no sé, sempre n'hi ha molta de gent i tothom porta els seus animalets i bé, sí, suposo que tenim en el pensament que durant tot l'any estiran protegits. Penso, no ho sé. Clar que sí, no és la primera vegada, no? Perquè vostè porta un ca, però no és la primera vegada, no?, que du animals aquí a benedir-los? No, jo abans tenia un ca també i tots els anys que podia passava per aquí i amb ella el mateix també. Ella no és ben bé meua, era de sa mamà i ara que sa mamà falta, doncs jo me l'he quedat i la porto. Molt bé, moltes gràcies, Idò, per aquesta informació, per aquesta petita intervenció aquí en directe a IB3 amb nosaltres. Bé, com dèiem, el més tradicional aquí són els cans, els gats, fins i tot també algun pardal, algun ocell que també està aquí. Ja veus que també s'estan animant uns i altres. La veritat és que l'acte central és aquí, en la benedicció d'animals, en el passeig de la Mà, aquí davant de l'Ajuntament, però abans, a les 11:30, ha començat la missa tradicional i ara s'està efectuant el que seria la processó amb la imatge de Sant Antoni Abat per tots els carrers del municipi de Sant Antoni. A més, la Colla Brisa de Portmany també té previst fer una ballada, primer a la plaça de l'església de Sant Antoni i després aquí on ens trobem també ara faran una altra ballada. Bé, nosaltres quedem aquí, expectants de que arribi el bisbe amb tota la comitiva i res, molts d'anys a tots els Tonis i també Antònies. Molts d'anys a